Molt bé. Bueno, de fet, aquesta sessió és una mica la recollida de la sessió que vam fer presencial i és sobretot per a resoldre dubtes que hàgiu tingut, si teniu també dubtes a l'hora d'aplicar les intel·ligències artificials a l'aula o no. No sé si han sorgit alguns dubtes. El problema és que no vaig poder estar a la primera sessió, doncs em pensava que era, no?, com una continuació, doncs no sé, em sap greu. I el Miquel? Miguel? Sí, bé, jo tampoc, no sé, tampoc m'havia apuntat cap dubte particular realment. Bé, sí que vaig anar a la primera, però bueno, en general em va quedar tot molt clar. No sé, puc intentar pensar algun tipus d'aplicació a l'aula i et pregunte, però... Si voleu, el que puc fer és un repàs una mica del que vam xerrar, val, Denis, i així tu també pots participar. Bàsicament, el que vaig explicar és com tant el Lluís Codina, que és professor de la Facultat de Comunicació, com jo mateixa, apliquem o estem intentant aplicar les intel·ligències artificials a l'aula. Val? Aleshores, el que vaig fer va ser com una petita introducció explicant molt bé que les intel·ligències artificials, malgrat que tinguin aquest nom que se li ha posat des de tot un aparell biopolític a nivell internacional, no són ni intel·ligents ni artificials. Són eines tecnològiques, igual que una càmera de vídeo o una càmera de foto, ara tenim això, que s'estan utilitzant com a tecnologia, diguéssim, dins d'aquest sistema capitalista global per intentar, diuen ells, facilitar, no?, la rapidesa o optimitzar, que és la gran paraula que a ells els agrada fer servir, optimitzar tots els processos de producció, no?, ja sigui científica, educativa, i en concret nosaltres emprem a les aules el que s'anomenen intel·ligències artificials generatives, com ChatGPT o Perplexity, que són capaces de produir text, però a la Facultat de Comunicació, per exemple, també s'estan emprant les IAGs que creen imatges o vídeos, val? Això, per exemple, en publicitat ja s'està emprant de manera bastant habitual, per exemple, per a catàlegs de moda. Els catàlegs de moda ja no els fa un fotògraf en un estudi i després aquelles fotografies s'editen, sinó que directament se li està demanant a programes especials de modelatge amb IAGs que facin el catàleg. Els hi posen les prendes dissenyades, les maquetes del disseny, i ells escullen quina mena de models les porten, amb quin fons, o sigui, estem parlant d'això. Clar, en carreres com periodisme, publicitat, comunicació audiovisual, això a nosaltres ens semblava que era important que ho abordéssim d'alguna manera, perquè, o traducció, no?, que també es dona a la facultat, s'ha d'abordar d'alguna manera i s'ha d'abordar de manera crítica. Aleshores, nosaltres sempre expliquem als alumnes que això ha de ser una eina que en algun moment determinat del procés d'elaboració de la informació, de notícies, reportatges, entrevistes, potser pot facilitar-te la feina. Això és important perquè també hi ha moltes reticències i pors, no?, sobre si això afectarà, diguéssim, els llocs de treball, no? Això és una mica aquesta lluita ludista, no?,
que s'ha donat al llarg de la història del segle XX i ara també es donen al segle XXI, quan han aparegut nous aparells tecnològics. Clar, un aparell tecnològic d'aquesta magnitud, igual que ho va ser el cinema en el seu moment, o la càmera de cine, o la càmera fotogràfica, tots sabem que tota eina és creada, o tota tecnologia és creada sempre des de, diguéssim, unes institucions de poder que l'empraran d'una manera determinada, sobretot per al control poblacional. Però també és cert, i tenim els exemples del camp de l'art o de la teoria de la cultura, que tot ésser humà necessita una tècnica, no? Per desenvolupar-se, per desenvolupar la seva labor, el seu talent a la vida. I els artistes, ho dic, sobretot han estat els artistes qui primer sempre ens han ajudat a entendre aquestes eines tecnològiques a favor nostre. En la presentació que vaig fer parlava del Boris Groys, que és un teòric de la teoria de l'art i de la cultura, que ell parla molt específicament de com els artistes el que fan és desfuncionalitzar l'eina. I a l'hora de desfuncionalitzar l'eina, que ell diu, converteixen la tecnologia en cadàver, és a dir, en una cosa que ells poden utilitzar per criticar el propi sistema que crea aquesta tecnologia o per desfuncionalitzar i, per tant, posar en dubte per a què s'està fent servir aquesta eina. Aleshores, el que nosaltres intentem amb els exercicis que els plantegem, en concret en una assignatura que es diu Formats digitals i documentació als periodistes o estudiants de periodisme, és que entenguin les IAGs com una eina que poden desfuncionalitzar per utilitzar a favor seu. Aleshores, el que fem és com plantejar com tres fases d'utilització d'aquestes eines. La primera és com una introducció, on ells comencen a treballar-hi. Normalment aquestes IAGs el que necessiten són prompts, que són com enunciats, no? Preguntes que tu li fas a l'eina, no? I l'eina et va responent. Normalment necessites com tres o quatre prompts perquè l'eina et doni un resultat que és l'esperable per tu, val? Aleshores, quan fan aquest primer exercici en què els hi fem comparar com funcionen aquestes dues eines, Perplexity i ChatGPT, ells aquí ja els hi demanem que fusionin els resultats, els llegeixin, els editin, els verifiquin i mirin realment si els hi està sent útil. I proposin, finalment, com un resultat final que sigui l'edició d'aquests dos exercicis que la ChatGPT Perplexity els ha proporcionat, no? Aquí, en aquesta introducció, o sigui, no només comencen a utilitzar l'eina, sinó que se n'adonen que l'eina té moltes mancances i comencen a entendre quines mancances està tenint l'eina, no? Per exemple, hi ha un biaix en la informació i el biaix avui dia no sabem exactament quin és i de quines dimensions i magnituds. Hi ha alguns estudis fets que diuen que, com que aquestes intel·ligències artificials han estat entrenades sobretot amb continguts que provenen de la tradició europea occidental blanca, d'allà on està traient les fonts per elaborar un text, acostuma a haver-hi un biaix liberal i patriarcal. Val? I ara sí que, per exemple, s'han introduït ja, tu li pots demanar a Perplexity que et digui d'on ha tret la informació i et posa els links de les fonts, val? Abans això ni apareixia, ara ja apareix, amb la qual cosa tu pots contrastar si la font que ha utilitzat Perplexity per a tu, com a periodista, t'és fiable i confiable, val? Això abans no ho podies fer, ara sí que ho pots fer. Per tant, hi ha tot un exercici de verificació de com està agafant les fonts i barrejant-les, que és interessant veure que a vegades no funciona bé o a tu no t'interessa. Val? Després fem com una segona fase en què aleshores sí que es posa encara més en dubte
fins a quin punt l'eina té limitacions. En l'exercici que els hi vam plantejar el primer any era que havien d'assistir a una xerrada sobre periodisme de solucions, val? I un expert exposava què era el periodisme de solucions. I després, a posteriori, ells havien de fer una crònica explicant el que havien viscut i què era el periodisme de solucions. I, a més, havien d'intentar introduir alguna de les definicions que demanant a ChatGPT o Perplexity explicaven sobre periodisme de solucions. Aquí encara era més evident, perquè el que ells havien viscut en primera persona, de cop i volta, no es corresponia en absolut o molt poc o es quedava molt curt del que ChatGPT podia proporcionar com a resposta. Al final utilitzaven tres línies del que els hi havia dit ChatGPT, perquè el que més important era la seva experiència física i viscuda a la xerrada amb el senyor expert. I allò ChatGPT no ho havia pogut registrar de cap de les maneres. Val? I aleshores, l'últim exercici que els hi fem fer, que encara posa més en evidència que això és una eina que podem fer servir per algunes coses i que ens pot facilitar la feina o que ens pot fer la feina més ràpid, però que no és quelcom que de moment ens pugui substituir, és que els hi demanem fer un assaig personal a partir d'una sèrie de documentals de no ficció, val? Que estan relacionats amb el tema dels formats digitals i del paradigma aquest del món virtual, val? Per exemple, hi ha el documental de The Social Dilemma o el de The Cleaners, que explica com hi ha unes persones que es dediquen a filtrar totes les coses que veiem a YouTube, perquè no tot el que veiem a YouTube és el que hi ha a internet. Tot el que són assassinats en directe, violacions, algú ho filtra. Va? Bueno, els donem aquesta mena de documentals, els han de buscar, els han de mirar, val? I després li han de demanar a ChatGPT que faci un resum en punts, en 5 punts, per exemple, quins són els 5 temes de què tracta aquest documental. I ho han d'incorporar en el seu assaig personal. L'assaig personal, quan diem que és assaig personal, ho diem perquè al principi els hi fem com una petita teoria sobre què significa el detall significatiu o el narrar en primera persona, just en un moment en què ells ja estan començant a escriure gèneres interpretatius com gèneres d'opinió, entrevista, reportatge, val? Que és una mica més elaborat que una notícia. I aleshores han d'agafar una anècdota personal seva, pròpia, íntima, val? I han de relacionar-la, aquesta anècdota personal, amb la categoria del que explica el documental. I han de donar els arguments pels quals aquesta anècdota personal seva es podria generalitzar a categoria amb aquest documental. Aquesta anècdota personal es relaciona amb aquest documental per això, per això, per això, per això i per això. I aquí és on la IAG no serveix. Bueno, serveix per a poc. Val? Per què? Perquè se n'adonen, un, que quan es tracta de documentals complexos, en què s'expliquen coses complexes, el ChatGPT o Perplexity dona resultats obvis i superficials sobre el documental. I després hi ha el tema de l'experiència personal, és a dir, quan tu has vist un documental i intentes relacionar-lo amb la teva vida personal, te n'adones que qualsevol cosa que t'expliqui el que tu has sentit veient aquell documental no aporta massa res a la teva experiència viscuda. Més coses interessants d'aquest exercici que fem últim és que, a banda de que no utilitzen, diguéssim, el resultat del que els hi proporciona ChatGPT o Perplexity, ells se n'adonen que
moltes vegades l'explicació de sinopsi que està donant a les intel·ligències artificials generatives té un biaix que tampoc està en relació amb el que ells han viscut. I fins i tot en alguns moments les IAGs al·lucinen, que és com es diu quan estan donant resultats incoherents o contradictoris. Perquè com que han d'elaborar una opinió sobre una reflexió abstracta, no tenen capacitat per fer-ho ara mateix, val? Aquest. I després el que també és interessant de tot això és que això va sortir també a la primera xerrada, algú deia, bueno, però si algú volgués fer un assaig personal sobre aquest documental i li introduís també una anècdota personal com a prompt, que s'inventés la intel·ligència artificial generativa, ho valoraríeu com un exercici vàlid? I jo el que els deia és que si aconsegueixen que l'assaig personal que entreguen estigui fet amb ChatGPT o Perplexity, de manera que ni el Lluís ni jo puguem captar que no ha estat escrit per una persona, cosa que ja seria difícil, perquè hi ha fórmules expressives pròpies que tothom fa servir, però si això passés, tindria un mèrit descomunal perquè han fet servir l'eina d'una manera que a ells els hi ha estat útil. És a dir, si ells han aconseguit perdre el temps, és a dir, crec que es perd més temps escrivint amb una intel·ligència artificial generativa un assaig personal més o menys humà que no pas escriure'l tu sol. O sigui, si ells han estat capaços de perdre el temps amb aquesta intel·ligència artificial generativa per aconseguir que li doni un resultat d'un assaig que simuli i que estigui prou bé, és que han perdut molt de temps amb l'eina i, per tant, han après que l'eina els pot ser útil, però també hauran après que és probable que hagin perdut més temps demanant-li prompts que no pas escrivint-lo un sol. I això és interessant també. És a dir, que al capdavall el que estem intentant amb aquestes tres fases és que ells entenguin que és una eina i que a vegades utilitzar aquesta eina de manera que a tu et doni un resultat prou satisfactori és més difícil que fer la feina un sol. I per tant no ens preocupa si això passa, que hagin copiat el text de ChatGPT, perquè almenys han estat molt de temps pensant com fer-ho. I això és una mica el que vam explicar l'últim dia, així com super mega resumit. És així, no, Miquel, més o menys? Miquel o Miguel, no sé. Bueno, com vulguis. Sí, és això. Jo estava mirant també els apunts que tenia i bàsicament Això, per era això. exemple, aplicacions que ja s'estan usant, no? En traducció simultània, fins i tot en vídeo. És a dir, tu ara em sents a mi així, si jo aquest vídeo estigués gravat, tu podries passar per una IAG i movent la boca jo podria parlar en xinès ara mateix. Val? Clar, això els traductors de simultani, per ells suposo que sí que és un problema. Però si estem parlant, per exemple, de la traducció com un exercici d'interpretació d'un text artístic, aleshores la feina d'un traductor és imprescindible. Perquè un traductor que fa la tasca de traduir textos que tenen una voluntat artística o literària, necessiten interpretar les paraules, les expressions, la personalitat de l'autor, la personalitat dels personatges, d'una manera tan humana, diríem, no? Que seria impossible una màquina ara mateix ho fes. No té sentit. I després, una altra cosa que en el camp del periodisme jo els explicava és que jo tinc molts amics que treballen en mitjans
i que ara, quan han arribat les IAGs a les redaccions, estan contentíssims perquè, bàsicament, la seva feina consisteix avui dia no en anar a explicar històries que siguin, que expliquin les comunitats en les quals s'insereixen, sinó que bàsicament es dediquen a produir continguts a desenes que es publiquen en webs de mitjans i on només interessa que els usuaris facin clic, val? Aleshores, clar, aquí hi ha el problema de que per mi és el gran dilema, que és això una cosa que plantegen autors com la Kate Crawford, per exemple, en el llibre aquest de l'Atlas de la IA, que el problema no és tant que hi hagin uns robots que vinguin a substituir-nos, sinó com hem deixat que tot de professions, disciplines, no? Labors que fem per donar sentit a la nostra vida, als humans, que hàgim deixat que totes aquestes disciplines es robotitzin. Aquest és el gran drama. O sigui que avui dia la feina d'un periodista sigui tan fàcilment replicable per un robot d'intel·ligència artificial generativa, no diu res dolent de la intel·ligència artificial generativa. El que diu és que tu has pervertit la teva funció, la teva feina, la teva labor, fins a fer-la tan robòtica que un robot et pot substituir, no? Aquest és el gran problema. I posàvem també l'exemple, per exemple, de les matemàtiques, no? I dèiem, perquè en el procés de les IAGs el que hi ha és com, s'anomena així, s'anomena caixa negra, val? I la caixa negra és que tu li proporciones una informació i aquesta mena de robots algorítmics són capaços de calcular fórmules algorítmiques o matemàtiques predictives que donen un resultat, que si un humà hagués de calcular ell sol aquest resultat, avui dia pot ser que tardaria dècades en tenir un resultat matemàtic, que és el que dona la IAG, no? Però això està també donant problemes. Quins problemes? Que ho explicàvem amb el cas de... És un cas que explicava el Ted Chiang, que és un escriptor de ciència-ficció, però que també escriu assaig de no-ficció al New Yorker. Va escriure un petit assaig perquè hi havia uns arquitectes que van canviar la seva impressora escàner. Val? La van canviar, la van modernitzar, van comprar una supernova que funcionava ja amb intel·ligències artificials, perquè ja fa molts anys que tot està bastant més robotitzat del que ens pensem, no? I el que els hi passava és que quan anaven a fer còpies dels plànols que ells havien dissenyat, era còpia, o sigui, el que volien fer era una fotocòpia, vale? Tenien una fotocopiadora impressora escàner. I quan posaven els mapes que ells havien creat, la fotocopiadora modificava el número de metres quadrats. I aleshores van anar, no sé si era Hewlett Packard, em sembla, la impressora aquesta. Van anar a parlar amb els de la Hewlett Packard i els van dir, escolti, és que fem fotocòpies i la fotocòpia surt amb uns números diferents dels que hi ha en el paper que estem fotocopiant. Per què? I aleshores explicaven els de la Hewlett Packard que aquesta fotocopiadora nova d'última generació té una caixa negra que completa allò que no acaba de veure bé. I com que ho completa, ho modifica. I aleshores els van dir, ja, però és que això a nosaltres no ens serveix, perquè si jo li estic dient que aquesta cantonada i fins a l'altra punta de la cantonada fa 2,35 metres i no 2,34, si ho modifiques, pot ser que doni un problema greu de construcció. I pot ser que l'edifici s'esfondri. Aleshores van haver de tornar a usar la fotocopiadora antiga. Val? Amb això també està passant amb els avenços en detecció del càncer, per exemple. Ara se li pot donar a les intel·ligències artificials tot de proves, diguéssim, de, com es diuen això, quan et fan
com un escàner del pit. Analítiques o... No, Ah, de... les No mamografies, sé. segur. Els hi poden introduir centenars de milers de mamografies i ells detecten un patró, la intel·ligència artificial, per mitjà de fórmules estadístiques, detecta un patró que és capaç de predir el càncer de mama amb una precisió molt més bèstia del que ho faria un metge si només mirés ell la mamografia, val? Però això no treu que sempre hi hagi un error, perquè això és estadística, és probabilística, no és ciència pura i dura de fórmula matemàtica 2 més 2 són 4. No, no va així. És matemàtica quàntica, val? El que estan fent servir. Aleshores, sempre els resultats que dona una IAG és una probabilística que acostuma a tenir sempre un marge d'error. I aquest marge d'error que un humà podria ser capaç de detectar, la màquina no el detecta. I això pot fer que, encara que sigui una tonteria, però pot ser que tu t'estiguis fiant al 100% d'allò i hi hagi un 0,2 que no estigui detectant bé el càncer. I un 0,2 en una població alta és molt alt. Val? Aleshores, estem en aquestes que fins i tot en les ciències matemàtiques pures, no? Les IAGs avui dia tampoc són una eina 100% fiable. És a dir, sempre necessitarem la labor humana per entendre, no? El món que ens envolta. I jo crec que això és la gran lliçó que ells han d'aprendre com a alumnes. I fins i tot el que els deia és, ostres, si jo hagués d'impartir una assignatura que no requerís utilitzar un ordinador, jo no l'empraria, l'ordinador. És a dir, els obligaria a fer tot el procés. Ells necessiten conèixer tot el procés d'elaboració del que sigui. En qualsevol disciplina necessiten conèixer-ho tot, perquè si no, després no seran capaços de traduir allò a una eina. Això passa, per exemple, amb audiovisuals. El professor que va explicar en una sessió anterior el tema dels audiovisuals deia: «Sóc una patata demanant-li prompts a la intel·ligència artificial generativa perquè produeixi audiovisuals de qualitat». Per què? Perquè és una eina. Tu li has de dir: quina càmera, com vols que enfoqui la càmera, quina mena de càmera, quina mena de llum, quina mena d'il·luminació, quina mena de focus, quina mena de plànol, quina mena d'estètica, quina mena de... Per això necessites un coneixement vastíssim d'història i teoria de la imatge. Si no, no t'ho traduirà en una cosa que et pugui servir. Et farà vídeos que seran una patata estètica. Per què? Perquè tu necessites tot aquest coneixement. I després posàvem l'exemple també de la càmera fotogràfica. Jo em puc comprar una càmera fotogràfica d'usar-hi tirat, de la... no sé, aquesta... ara ja no se'n fan, em sembla, ni tan sols, però bueno, abans se'n feia, val? I jo faré fotos, però no faré fotos com Cartier-Bresson, perquè Cartier-Bresson tenia uns coneixements de teoria de la imatge, d'utilització de l'eina, que ell ha hagut d'aprendre, a banda del talent propi d'un artista com Cartier-Bresson. Jo no podré fer fotos com Cartier-Bresson. És així, a no ser que jo em dediqui molts anys a la fotografia i potser acabaré fent fotos com Cristina Garde. Però és una eina, per tant. I aleshores cadascú la durà, aquesta eina, fins on li arribi el seu talent i el seu coneixement de la disciplina que ha d'impartir o que ha d'exercir, no? I aleshores el que es demanava una mica per poder fer el retorn en aquesta sessió és que potser que us imaginéssiu de quina manera en les vostres assignatures es podria introduir això, no? O si té sentit o no, o dir: ostres, pues és que l'assignatura que jo faig no té cap mena de sentit introduir-ho, o sí, no ho sé. Potser... Això està Sí, bé. dic, a veure, jo realment també les assignatures que faig tampoc és exactament perquè són les que me toquen, tampoc és exactament el que m'interessa en quant a recerca.
però per a les dues coses, no? Per a les assignatures que realment em toca fer ara com hipotèticament, per a altres que m'interessarien més, he estat pensant un poc, se m'acuden algunes idees i ja em dius què et sembla, no? Com millorar-les. Les que estic fent actualment són més de... Bueno, jo faig lingüística, bàsicament, val? El que les assignatures que he de fer són bàsicament de català. Hi ha una que és llengua catalana purament, és un poc més diversa, és a dir, fem diversos nivells de la llengua, però part del que fem és de gramàtica i l'altra és purament de gramàtica comparativa entre castellà i català, o sigui, anar a buscar les diferències. En la primera sí que se m'acut que realment, per exemple, ara mateix tenim una pràctica que han de fer a casa que és fer bueno, triar un objecte amb una fotografia i fer, amb els processos que he vist a classe, una descripció que siga el màxim possible d'objectiva i una altra el màxim possible de subjectiva. Clar, això ho pot fer perfectament ChatGPT, però bé, no sóc jo tampoc qui dissenyes els enunciats. I sospite que he de començar a corregir-ho i sospite que molts alumnes, efectivament, no ho hauran fet ells mateixos. Bé, ara ja veurem. No sé si sabré com detectar-ho, també si em dius d'alguna manera, doncs això que m'aprofita. Però bé, per a la resta de temes que tractem que són més de gramàtica o l'altra assignatura que és tota de gramàtica, sí que suposa que es podria fer algun exercici com el que plantejaves en periodisme, però amb qüestions de normativa, no? És a dir, anar intentar que s'adonen que la intel·ligència artificial no arriba a entendre del tot conceptes gramaticals, no? Perquè no és com funciona a l'hora de generar el text. Per tant, preguntar això, per exemple, quin és l'error d'aquest text, com podries explicar per què això no és correcte i anar comparant amb una font primària, no? Amb una gramàtica o així, no? Per exemple, bueno, no sé si ja podrien arribar a aquest nivell perquè, clar, la idea seria que ells haurien de corregir a la intel·ligència artificial, el que he pensat. Exacte. I, clar, no sé fins a quin punt serien capaços, en el sentit que, clar, això és una cosa que faig jo, almenys, corregir, i no sé si ells podrien arribar a fer-ho a aquest nivell, no? Això primer, si vols contestar pel que fa a la part de gramàtica. Sí, jo crec que això seria interessant. No sé, penso que veure també com està construint lingüísticament la intel·ligència artificial generativa al text ja em semblaria interessant, perquè avui dia, per exemple, sabem que aquestes intel·ligències artificials, això a mi em va horroritzar. Vaig llegir un article a La Vanguardia, perquè si us hi fixeu, tots aquests articles d'intel·ligència artificial sempre surten a les pàgines d'economia, val? Pues en el suplement de diners, val? Un superprofessor d'economia de SADE, val? Escrivia, s'atrevia a escriure sobre com els éssers humans creàvem llenguatge i intentava comparar-ho en com ho feia ChatGPT, per venir a dir que ChatGPT ho feia meravellós. I hi havia tals errades de concepte de com s'entén que es crea el llenguatge humà que em va semblar espantós. Vaig pensar, per què aquest senyor està parlant de lingüística i gramàtica si no en té ni punyetera idea? El que fa ChatGPT o Perplexity és calcular probabilitats. És a dir, ell sap que darrere d'un article la hi ha d'anar un femení genèric i aleshores calcula quin és habitualment sobre aquell tema el femení genèric que acostuma a anar darrere de l'article la. I així és com construeix gramaticalment ChatGPT les seves frases. Això fa que de vegades la cagui moltíssim, sobretot en llengües minoritàries o minoritzades, com el català, perquè es fa la pitjor un lío amb els plurals, amb els singulars, amb els gèneres,
Sobretot perquè, a més, esclar, ha estat aprenent sobretot llenguatge en anglès. I això és un exercici interessant de fer, a mi em sembla, com a gramàtica, és a dir, jo li demanaria a ChatGPT si és capaç de corregir un text, igual que li demanes a un estudiant, quins errors gramaticals trobes aquí? Em resultaria interessant saber quins errors gramaticals troba ChatGPT o Perplexity en els textos que li introduïu. I després corregiria tot el que m'ha dit ChatGPT o Perplexity sobre això a classe. Saps? Diria, això és el que ha donat com a resultat. Això us sembla que el que ha dit està correcte, està bé, o l'ha cagat moltíssim per això, per això, per això i per això. Això podria ser un exercici interessant. L'altre exercici interessant també seria veure com fa la traducció simultània de català a castellà. O fins i tot corregir gramaticalment, és a dir-li, em pot escriure una redacció sobre tal cosa i corregir gramaticalment o veure si gramaticalment en català, ChatGPT o Perplexity, està fent calc de gramàtica castellanitzada, diguéssim. O sigui, està introduint gramàtica castellana en la gramàtica catalana, això també seria interessant. Perquè és probable que el que estigui mostrant també és com de contaminat està a internet la gramàtica catalana, de gramàtica castellana o fins i tot d'anglicismes o no ho sé. Això també podria resultar interessant. No sé. Molt bé, sí. Pues sí, totes les idees me les apunte. Sí. I després, bueno, el que faig normalment és sociolingüística, per tant, ahí sí que podria entrar més la part que dius al principi dels biaixos de culturals, diguem, no? Sí. Però, clar, hauria de pensar-hi més, clar, també és més Després, l'altra complex. cosa que també és xulo és fer-li fer figures estètiques, metàfores. Agosto una metàfora, però que sigui original. La caga tantíssim perquè no té cap mena de creativitat, no crea res que sigui original i propi. I fins i tot un exercici també interessant és provocar-li al·lucinacions, no? Treballar per provocar-li al·lucinacions lingüístiques, que es faci un embolic, perquè és probable que sigui més creatiu fent al·lucinacions que no pas intentant escriure un text ordenat i formal, diguéssim, no? També estaria xulo per al tema de registres. Tu li pots introduir, que això, per exemple, això és una cosa que a mi em sembla horrorosa, però que es podrà fer amb Microsoft, tot el paquet d'Office introduirà ja ChatGPT. Val? Aleshores, el que tu podràs fer és, si tu estàs escrivint un correu des del correu de Microsoft, per exemple, l'autònoma, en lloc de tenir Gmail, té Microsoft. Val? Tu li podràs dir a la màquina, vull un text breu per enviar al catedràtic tal, i que sigui breu, només de 5 línies, que sigui en un to formal i que li demanis tal cosa i t'ho escriurà. Aleshores, també és interessant demanar-li registres del pal. Fes-me una carta de tipus formal per enviar un catedràtic. Ara fes-me la mateixa carta amb la mateixa petició, però per demanar-li al meu avi. I per tant ha de tenir un to més informal amb aquest registre lingüístic o de vocabulari. I estaria bé també anar comparant de quina manera ho fa. Figures retòriques, em semblaria meravellós demanar-li que creï figures retòriques. I després, una altra cosa que a mi també em sembla bastant interessant és això que s'està fent servir, que és que tu li demanes que t'escrigui, escriu-me un conte breu com si fossis Mercè Rodoreda, no? I diguéssim que estaria molt guai intentar saber per què, quins elements o quines figures retòriques o què està fent servir ChatGPT per intentar imitar la veu de Mercè Rodoreda. Si és que Mercè Rodoreda fa un ús molt especial dels adjectius
I en què consisteix aquest ús especial dels adjectius que està intentant imitar? O si hi ha una mena de noms propis que són propis de Mercè Rodoreda, no? I que també els està intentant imitar. És a dir, crec que hi ha com molts elements per intentar també com determinar de quina manera ell està trobant patrons. I després el que és xulo és veure per què no se'n surt. Perquè si tu li demanes un text breu com si fos Mercè Rodoreda, l'aparença és de, però no té ni la profunditat, no té ni la mirada, ni la gràcia, ni pues, poder determinar-ho lingüísticament en què l'està cagant, per què no és capaç d'imitar, també em sembla un exercici molt interessant. De fet, en aquesta assignatura no, però en periodisme, a periodisme literari, hi ha un exercici xulo que se'ls hi fa fer a vegades, bueno, si tens la sort de tenir un bon profe, que és com, a tu t'agrada Joan Didion? Intenta escriure aquesta crònica com si fossis Joan Didion. No? És a dir, intenta escriure com si fossis Hunter S. Thompson, no? O intenta escriure com Capote. I per què no te'n surts? Clar, és el gran drama, no? Per què no te'n surts? Però en l'exercici de voler escriure com algú que admires, també hi ha un exercici interessant per aprendre a escriure o trobar la teva pròpia veu. I això també crec que és xulo. No sé. Demanar-li a ChatGPT o a Perplexity pot ser un exercici interessant, perquè tot ho fan pagar. És a dir, crec que ens vam posar el carmelet a la boca oferint-nos gratuïtament durant un temps la utilització de tot això perquè paguéssim uns mesos més tard. Aleshores, per exemple, fins i tot a Perplexity, que és generatiu de text, ara mateix, si tu vols l'opció de Copilot, que és com que tens més coses que tu li pots validar, ja et fa pagar. Aleshores, Midjourney i DALL-E, fins i tot DALL-E, la versió gratuïta que està oferint, és una mica xustera. O sigui, el resultat d'imatges que dona és una mica xustero. Midjourney és millor. Jo crec que Midjourney no fa pagar sempre que tu t'obris un compte amb ells. I aleshores els has de donar el teu email, etcètera, etcètera. Però poder fer coses més enllà de proporcionar un prompt i que ofereixi imatges, és a dir, image to image, no crec que ho pugueu fer gratuïtament. I després també em genera dubtes de com feu l'anàlisi ideològica de la imatge. És a dir, perquè és complicat, perquè clar, ChatGPT o DALL-E, i a més hi ha un parc legal bastant important, perquè el que se sap és que aquesta mena d'IAGs d'imatge o vídeo estan copiant l'estètica visual d'il·lustradors que tenen penjats els seus dibuixos o il·lustracions o obres d'art a la xarxa, a internet, que aleshores fa com un mixt. En realitat, quan esteu analitzant ideològicament aquesta imatge, esteu analitzant ideològicament una mena de Frankenstein d'imatges creades per autors qualsevols que tenen les seves il·lustracions penjades a internet. Cosa que és interessant, també, des de la teoria de la imatge. I després hi ha coses que també són interessants però que tenen a veure amb la imatge i no sé si tenen a veure amb les IAG i no sé de quina manera es podria analitzar. Que és que la imatge, això ho explica el Fontcoberta, no? Que la imatge a internet, sobretot en els últims 10 anys, ja no és la imatge repetitiva de la primera xarxa d'internet. És a dir, la imatge televisiva, no? Que era la imatge a la que nosaltres com a generació estem acostumats, no funciona amb els mateixos codis d'imatge, de difusió, que funcionen avui dia les imatges a internet. És a dir, abans era repetitiva, vol dir que
tu veies com queien les torres bessones 400.000 vegades a la televisió, als diaris, no? Avui dia la imatge a internet no funciona així, sempre és una imatge modificada. Sempre, sempre, sempre. És com que ha caigut en espiral la imatge, no? És el funcionament del meme, per exemple, és això, a internet. És a dir, jo explico que el que fa la imatge és que reverbera a la xarxa, perquè a cada onadeta, diguéssim, de la reverberació, aquesta imatge es modifica i fins i tot se li modifica el sentit, no? Hi ha un documental que jo passo a la llista aquesta de documentals que es diu, com es diu? It's Good Man. It's Good Man és un documental que explica com un pobre home que és il·lustrador a Califòrnia fa com una mena de còmic underground on hi ha un personatge que és ell, és el seu alter ego, que és una granota, ¿vale? I en una de les vinyetes la granota diu It's all good, man. Aquesta granota després és utilitzada en els chats de tipus forocotxes, però als Estats Units, ¿vale? I s'acaba convertint en la mascota de tot un moviment d'homes blancs favorables a Donald Trump, que comencen a fer campanya a favor de Donald Trump a les eleccions del 2020. Val? I el pobre il·lustrador se n'adona que el sentit i significat de la seva imatge s'ha canviat totalment, perquè ja no és un noi jove d'una organització californiana que explica totes les seves misèries i precarietats, sinó que s'ha convertit en una mascota que a més li posen un nom d'un déu egipci que ve a representar la seva campanya política a favor de Trump. I aleshores comença a litigar amb ells, perquè ell vol recuperar el sentit inicial de la seva il·lustració i no pot. I no ha pogut. No ha pogut. O sigui, aquesta granota, que és la granota Pepe, ha estat ressignificada de tal manera que el propi il·lustrador ja no la pot retornar al seu sentit inicial. No pot. Aleshores, no sé si ChatGPT, Perplexity, són capaços de transmetre la ideologia del moment per mitjà de les imatges generades. No ho tinc gens clar. Ho reprodueixen, però, per exemple, la Luciana Parisi, val, que és una tecnòloga, és investigadora de la comunicació a internet i tal. Ella explica, bueno, ella està com obsessionada, ella diu que el que han fet és com un ADN, val? I dins de l'ADN s'hi ha inserit tot de patriarcat, masclisme, racisme, però les molècules inserides dins de l'ADN, ara mateix amb l'ADN ja conformat, són tan petites que no saben com treure-les d'allí, saps? O sigui, és que ja és com si haguessin usat un tros de cèl·lula i aquella cèl·lula ja s'hagués reproduït tant que si vols realment extirpar, diguéssim, tot aquest racisme estructural, masclisme estructural, no series capaç de fer-ho, perquè és pràcticament indistingible dins de tot el discurs que estan generant aquestes IAGs. I perquè si l'extirpes, la IAG ja no és el que és, o sigui, no saben quina forma tindria aleshores, saps? Ni saben detectar on està per extirpar, ni saben què passaria si les extirpessin, quin resultat generaria. Perquè com que la cosa, la bèstia, diguéssim, ja està feta amb parts lletges, si les extirpen no tenen clar que continués sent lleig. No sé com dir-ho. I és complicadíssim, és que no ho estan aconseguint. I tan, clar, és que és complicat. És molt complicat perquè, a més, estan utilitzant... A mi em fa molta ràbia que a vegades es pensi que és com que és llenguatge matemàtic, és llenguatge objectiu, aleshores tot serà com lògico-objectiu. I és una mentida com un temple, perquè fins i tot el llenguatge matemàtic té les seves belleses, no?
té les seves metàfores, suposo, té les seves originalitats. No és el mateix quan resol una fórmula matemàtica John Nash que quan la resol, no sé, una altra matemàtica, Einstein. Tenen el mateix problema i el resolen diferent amb el llenguatge matemàtic, no? Aleshores, el llenguatge matemàtic que ells estan usant, això se sap, però ho explica la Kate Crawford també, és un llenguatge matemàtic i un llenguatge científic que parteix ja de teories eugenèsiques. És a dir, ells estan utilitzant autors que se sap que eren nazis i que les fórmules que extreien matemàtiques i científiques eren nazis per crear tot això. I aleshores és com ho extirpes i com ho detectes, perquè està tan ben travat ja que és dificilíssim. I sí, per exemple, coses que passen, els filtres, no? Que és una cosa que també es pot analitzar. Els filtres a TikTok no detecten tota la gamma de tota la paleta de colors d'una persona racialitzada. Però és que això ja passava amb les càmeres fotogràfiques Canon antigues. Sí, és que a l'hora de revelar la fotografia ja passava que la càmera fotogràfica estava dissenyada per fotografiar cares blanques. Quan havien de fotografiar cares negres, aleshores la càmera fotogràfica no detectava bé el matís de color negre i feia fons raros, val? Això està passant també amb els filtres de TikTok. Molt. Les dones racialitzades es foten filtres a TikTok que les fan blanques i no hi ha filtres de TikTok per a dones negres, sense que sembli com una mena de matxambrat raro de maquillatge blanc. Això és terrorífic, perquè és ideològicament ja la generació d'imatge està pensada des del patriarcat blanc occidental capitalista. I després hi ha el tema de la bellesa irreal, no? Això que ho hem detectat a classe també treballant sobre això dels assajos personals i tal, és que moltes dones joves en pandèmia anaven al metge, al cirurgià estètic i li deien, no, és que jo vull els llavis com els tinc en el filtre, no com els tinc a la vida real. Això és espantós també. I després hi ha tot el tema aquest del body washing i tot això que és com... o sigui, a les xarxes estaven fent un esforç molt bèstia perquè tots els cossos fossin respectats i ara resulta que a Midjourney, si vols, et fa una model de 100 quilos que tingui la pell de color blau. I ells també juguen amb això, ideològicament. Diuen, ah, bueno, ara ja no he de buscar models gordes, només que la creï amb Midjourney i ja està. I després vendré que jo tinc un munt de models que es poden posar a la meva roba, però la meva roba no està dissenyada per aquestes models. La roba és adaptada per Midjourney perquè li encaixi a la model, però tu després vas a la botiga i no t'hi cap ni de conya, allò. Aquest tractament de la imatge també és interessant d'analitzar, però no sé com fer-ho amb la gest, la veritat. I després hi ha totes les estètiques rares de les xarxes, el wearcore i tot això, que això és interessant també. O sigui, no és tant què és el que em genera, sinó vaig a provocar-li que... O sigui, això sí que em trobo interessant. De dir, no, vaig a provocar que el resultat de la imatge sigui masclista o racista, què és el que li he de posar al prompt perquè ideològicament aquesta imatge representi el que jo li vull representar. Perquè si tu li dius poma, vull dibuixar-me una poma vermella. No crec que farà com un genèric, no sé, farà un matxambrat. Si li dius, no, mira, jo vull que em dibuixis una poma vermella des de la perspectiva masclista de la Blancaneus. Aviam què fa. Aleshores, aviam què fa. Saps? O sigui, ja introduir-li ideològicament en el prompt com vols que sigui la imatge. Això sí que podria ser interessant, crec.
I després modificar el prompt per ideològicament també modificar la imatge. I després ha de ser complicat també perquè no és el mateix imatge icònica, no? Que imatge conceptual. És a dir, una cosa és que li diguis poma i una altra cosa que li diguis migracions. Aquest canvi també és interessant de veure, no? És a dir, si jo li dic representen conceptualment Israel o representen icònicament Israel. Què fa? Perquè potser conceptualment Israel ho representa amb bombes i icònicament simplement representa la bandera d'Israel, saps? Això està bé també veure la diferència, no? De com està representant conceptualment o icònicament. Clar, no és el mateix dir-li, representen de forma abstracta el que significa una poma a la Bíblia. O representa amb una poma. Icònicament, una poma. Per això dic que és des del prompt ja mateix, des del primer moment en què tu ja li estàs provocant un resultat ideològic, saps? O sigui que fins i tot quan tu dius això, una professora enfadada, o clar, en anglès, an angry teacher, o sigui, jo seria més punyetera, saps? A l'hora d'introduir el prompt des de l'inici, fer veure a l'alumne que des del primer moment que escull la paraula i el que vol representar, ja li està introduint ideologia en el prompt i en el resultat. O potser anar més, també. O sigui, per exemple, amb la poma, no? Introduir un element icònic, dir, dibuixa'm una poma, que dibuixi la poma. Però després li diria, dibuixa'm una poma des de la perspectiva del que representa la Bíblia. O dibuixa'm una poma des de la perspectiva de la Blancaneus de Disney. O dibuixa'm una poma des de... Saps? Aleshores aniria com afegint capes ideològiques al prompt. Per exemple, dibuixa'm un professor. Draw me a teacher. I després, draw me an angry teacher. I després, draw me an no sé què teacher with... Saps? Anar afegint com capes. Això també seria interessant, crec. Anar com Molt bé. de menys a més. Moltes gràcies. Però, bueno, no sé si passarà. Són idees.